Mira, aquest parc és un exemple d'un dels mecanismes, no? De fer participar la gent en el que és el procés econòmic, no? Aquí amb els treballadors que hem tingut provenien de plans d'ocupació. Ha sigut una manera diferent. Ja havia fet altres actuacions amb plans d'ocupació i amb centres ocupacionals, però bueno, aquí ha sigut especial perquè clar, eren plans d'ocupacions dels veïns d'aquí. Això ha sigut molt, per mi ha sigut molt, molt divertit i ha sigut molt interessant. Doncs hem encetat aquesta experiència nova de treballar per plans d'ocupació. Ha sigut un repte, però ha estat molt interessant i molt gratificant, i amb un resultat que jo crec que quan vam començar no teníem clar que fos tan bo. Aquí és un exemple, no? de desenvolupament cooperatiu, no? No sempre les empreses individuals, no? Pues des de l'Ajuntament és des d'on es pot fer, no? Això de coordinar diferents àmbits econòmics i socials que des de l'empresa privada doncs és molt més complicat, i aquí pues s'ha portat a terme amb èxit. I em sembla que és molt positiu perquè l'Ajuntament ha estat molt actiu, és a dir, ha reaccionat molt a l'entorn que ens ha tocat viure aquests anys, i bueno, bé, insòlit però molt bé.